Hi havia una vegada un bosc, farcit de fruites i mussols. Nits com l'escorça on es recolza el rossinyol. Dies són camins que fluctuen. Espurnes s'ajunten en corbes profundes. Iris púrpurs s'obren. El navegant que amb el vaixell camufla. L'adeu-siau amb el barret dibuixa. S'endinsa a través d'aigües nocturnes. Coves es toven al tòrax de l'ombra. Entre dos vessants de la muntanya, dues penínsules ígnees edifiquen l'esquelet del bosc. Entre cortines de molsa espessa, recita la poesia que habita en el fons. Argila brilla. Líquida melodia inicia la vida. Eterna substància sòlida. Roques humides. Llàgrimes dolces. Mirades oníriques. Orquídies s'obren. Pètals rosats il·luminen tot el camp. Fulles caduques muden de tonalitat. Dunes mullen la temperatura de la sang. Òculs calibren la vista modulant el fang.